Bé, bon dia i benvinguts a la primera activitat que fem al Museu Marítim de Mallorca a Set Voltes d'enguany, activitat ja amb la intenció de ser una constant. Tenim l'espai limitat degut a les mesures Covid i més o menys l'hem omplert. També tenim el Facebook Live i la gent que està connectada a la xarxa, doncs, també li volem agrair que estigui interessada en els temes que podem anar oferint des del Museu Marítim. I en aquest primer cicle de xerrades que farem un cop cada mes i serà els segons dissabtes a mes, doncs el comencem amb en Pere Oliver, que bueno, podríem començar a citar els càrrecs que té, està a diverses institucions públiques, però nosaltres el convidem per la seva vinculació amb la mà i per el seu estudi del patrimoni marítim, en aquest cas centrat en les embarcacions de bou. Llavors, doncs, endavant, si la gent que esteu aquí, quan acabem la presentació, podeu fer preguntes, la gent que estigui connectada a la xarxa, doncs, ens pot fer comentaris a través del Facebook del museu i nosaltres les anirem responent. Així que moltes gràcies i molt benvinguts. Sí. Bon dia, intentaré parlar amb els col·legis de suport, que és com a sentiu, no? I podem estar així amb tot. Bé, jo me varen dir, ja va dir no ve, me varen dir, però jo vaig dir, però li ve, me varen dir de posar qualque cosa, vaig dir, pues, posa el cenobre jubilat. I això és una de les raons que hagi focalitzat en aquest interès per les barques del Golf, perquè clar, Rafael Mas, per exemple, que és aquí, patró de barques del Golf, de Port d'Andràs, patró de Jó, no de barques, no de Port d'Andràs, i patró, ets patró major de la Bocadria de Palma, me diria tu no, perquè és així ell. Tu no ets de Batlles del Bou i tant. Bé, et sé. Però la meva professió dedicada a conèixer els mecanismes i el funcionament de la mà i dels que hi viuen, me va dur molt de les Batlles del Bou. Bé, en parlarem. Jo vaig, això és 2002, això és un article i la persona que entrevistava, que era el president de la Federació de Confederació de Pescadors, no estic segur, varen triar aquesta frase que era que la tradició pesquera maleana no va anar a un pare, que no era quina ni malada, no va anar a meva. Amb el temps he arribat a estar d'acord amb això, ara ho explicaré. Utilitzo també aquesta fotografia de Port d'Andratx, on hi ha la flota de barques del Bou, d'Andratx i probablement moltes de Palma, si no totes, que és el moment quan probablement els anys en què hi va haver la millor flota, una flota més potent. Clar, ja vaig pensar això, perquè bé, això només ho poso com a exemple, però això és un museu de Menorca, de Senitja, del port de Senit, un port romà, i clar, ja hi ha restes de ploms, pilastres i dams, és a dir, que clar, la qüestió de tilles, i sé que hi ha fins i tot els assentaments talaiòtics, per exemple, de Santa Ponça, doncs hi ha restes, hi ha traces de pesca. Clar, el que passa és que hi va haver durant molts anys, probablement fins a la conquesta catalana, i això només és una introducció. Una pesca de subsistència, que s'ha mantingut molt de temps, fins i tot pagesos que anaven a la vorella de la mà, sobretot a la costa de Llevant i altres llocs, a pescar quan ells eren pagesos i només pescaven ocasionalment. A partir de la conquesta catalana sí que se comença a organitzar gremis de pescadors, sobretot a Palma i Alcúdia, que és on se pescava, amb una demanda, és a dir, una demanda important perquè l'importació de peix, enllades i perquè allà però hi havia una demanda de peix que no era satisfeta per la pesca local. I no és fins al segle XIX quan comença a activar-se una verdadera activitat pesquera, per ja entrant en el segle XX, amb una, podríem dir, una pesca industrial. I curiosament també amb una major importació de peix, és a dir, que l'oferta ja no subministra suficient peix per la demanda de la societat. Això només era per fer un comentari respecte en aquell comentari del diari que havíem vist.
Jo les meves relacions amb Valls del Bou, aquests són jo, he calculat 1955, perquè m'he calculat 5 anys. I aquesta fotografia és molt curiosa, ara veurem quan anem avançant, perquè si vos fixeu, a les barques de Sant Porto Colom, a les barques de darrere, tenim una barca del Bou de popa redona amb vela llatina, una més aquí, la primera, que bueno, les dues duen motor, per ensopar o no inclinar cap a proa, quan té l'altra. Veig en el final, la primera també, que du una bota vara, és a dir, que ja és un tipus balandre. És a dir, que 1950, bueno, i aquesta és una foto de 1930, on dic que 1930, perquè ja ma mare i que el cul aquest any, i hi ha una barca darrere, i si vos fixeu, des 1930-1955, no hi ha una gran, suposo, no sé si la veig bé, la barca d'aquí, no hi ha una gran diferència. Fixeu-vos que ja du bota vara, cotxe vara i motor, i són 25 anys sense una gran variació, mentre que ara, en 25 anys, no tenen res que veure unes barques de les altres. Això és davant de nostre, això és en el moll de Porto Colom, i aquí ja, clar, ja vaig començar a conviure amb aquestes barques, o millor inconscientament, recordes per l'anol d'aquest motor de dos temps quan arribaven, que corríem en el moll o el que duen. Després, a Palma, ja vivíem en el laboratori oceanogràfic, on avui és l'hotel Palace Atenea, i aquí hi havia els estillers. Els estillers que tenien un pont giratori, fixeu-vos que s'interrompia de vegades tot el dia el tràfic del passeig marítim, i per treure els barcos que estaven allà construïts a reparar. En aquesta època, allà vaig entrar en contacte amb dos patrons, el patró Toni Terrassa i el patró Jaume Durant, que eren els patrons dels barcos del laboratori, són els barcos del llagut i del bota de vela que hi havia. I totes aquestes històries lligades a l'estudi d'alemany, que era realment el meu espai, doncs van anar interessant. Això són els estillers aquests, veig el pont, i aquí se va construir una de les barques representatives, no sé què han dit, que era la Sílvia. Curiosament, la Sílvia la començaren a construir el 43 i no va anar a la mà fins al 47. Si vos fixeu que aquesta barca no és una barca del Bou, pareix un llata, una balandra, i probablement va ser així, que és una barca que la van començar a construir per fer una barca de qualcú, bé, concretament de Barcelona, que l'havia comanada, no deia anar bé, i durant aquest 43 en el 47 varen decidir fer una barca de pesca. Té unes característiques particulars, i fixeu-vos, aquesta barra que du a popa, que això és una barra que la duien després, bueno, ja la duen moltes barques, perquè va ser una solució per quan varen deixar de pescar en parella, quan tirava una sola barca de la xerxa, necessitaven una certa distància entre aquestes dues pastegues que du aquí, per donar-li una certa obertura, que després en l'obertura que donava més arribava a el que desitjaven per pescar, però evidentment és una solució aquest tauló que posaven aquí, que se va emplear durant molt d'anys. Bueno, mon pare i el Miquel Oliver Massutí, i Miquel Massutí Oliver, i el tio Miquel, que en aquesta època, això són els anys 50, fèiem feina amb aquestes cartes de pesca que van ser bastant determinants. Jo sempre dic que encara no havia començat el turisme, hi havia molt de dobbers provenents probablement del contrabando, i coneixement científic, capital a invertir i un sector productiu interessat és el que avui tenim i més de més sí. És a dir, una espècie de coalició entre aquests tres elements que varen desenvolupar la pesca de, més enllà de la plataforma continental, la pesca de llam. Tot això és per explicar com arrib jo aquí. Jo de sempre em varen interessar les barques del Bou, i per
aquí són ja doncs, l'any 67, a borda del Sant Bartolomé. El Sant Bartolomé és aquesta barca a Porta Colom, sobretot el Sant Bartolomé i el Rafael Marato. El Rafael Marato era del Toni Trompé i va tenir aquesta barca, va tenir la Maria Teresa. Després ho comentaré, és molt curiós perquè el Rafael Marato és una barca de 20 metres d'eslora, mentre que la Maria Teresa, i és de 12 metres. Maria Teresa ha vist construïda en el Campello el 1907, el Rafael Marato va venir l'any 47, era del 40, de València, va ser la primera barca que va buscar llamba, uns armadors, Isidoro Pons Gilet i els germans, aquest desvall d'Artai, el Pallà del Pudi, que no m'hi ha fet, igual després me vendrà. Varen comprar aquesta barca a València, ja havien dit que aquest Pallà pescava en llamba, i és la primera barca. Total, el Toni Grompé va tenir aquestes barques, i la Sílvia també n'hi ha parlat tantes, i jo m'agradava anar i no hi havia cap problema. Ara per embarcar has de tenir certificats i seguros, i allà estava a les 5 de matí en el cafè i diu-li, Toni, vendré avui. I sortíem. I amb el Sant Bartolomé igual, que era el Miquel Roig, una barca construïda l'any 1921, el més moderna, en Graig. Aquestes barques duen un motor de 20 cavalls en el principi, ja ho comentarem. Curiosament, el Sant Bartolomé, que hi vaig anar moltíssimes de vegades, fa poc el me vaig trobar aquí a Xosamó, a una cantera que es roba dones, i està en bastant bon estat. Me va impressionar quan vaig pujar a bord d'allò, m'apareixia en aquells anys que anava dins un transatlàntic. I ara hi vaig pujar i va aparèixer un botet de rom, el Sant Bartolomé. És una barca que estaria molt bé recuperar-la perquè està, per veure, en bastant bon estat. Després, cap a l'any 2000, vaig conèixer la doctora Terrassa, que tampoc no feia feina en barques del vol, sinó que professora de genètica de la universitat. Jo la vaig conèixer perquè quan ja vaig arribar a ser director general de recerca, ell és cap de servei de recerca, mos conegueren, i me va dir, mon pare era patró de barques del vol. Mon pare en Joan Terrassa, i aquí el tenim, a bordo del Rafalet, menjant un arròs després d'arribar a ports. El Rafalet és una barca de 12 metres, 12 metres era una eslora molt comú. Les primeres barques del Bou, va dur molt de motor, era construït a Moraira, 1892, va estar allà a la Ratjada, Puerto Cristo, i aquesta barca de l'any 90 la van desballestar i va ser, perquè va sortir una llei que per construir noves barques s'havien de desballestar antilles, i en Joan Capó, un armador que també me va acollir sempre que vaig acudir a ell, va fer Sermat Cupes, la Llenderina i la Margarita II, van ser les quatre darreres que els primers anys 90 se van construir a Mallorca com a barques de fusta, a les drassanes vermell de Porto Cristo. I parlant del patró Joan Terrassa, un altre comentari referit a les barques del Bou són els pescadors de la serra, sobretot de Valldemossa. Durant els darrers anys del segle XIX i primers anys del segle XX, havia acabat ja els perills de la pirateria i la pesca mallorquina, llevat de les badies de Palma i d'Alcúdia, era molt arriscat fer-se la mà perquè les probabilitats de ser apressat eren grans. Això va fer doncs, que, clar, per exemple, tota la costa de Llevant no s'ha practicat la pesca llevat d'aquesta pesca de subsistència de pagesos que calaven en una madrevilla o qualsevol altre ormeig d'aquest tipus. Però en aquest moment hi va començar a haver pescadors i aquests... Repedria Sebastià Terrassa, mosset de Valldemossa, va començar a pescar el que deien el trot, sortint de Valldemossa durant 3 o 4 mesos a l'any, de poc temps, i anaven a la costa de Llevant a pescar i tornaven a Valldemossa. Però amb el temps, aquests pescadors van arribar a sentar-se a la Ratjada,
Puerto Colom, Puerto Cristo, i el seu fill ja se va instal·lar i va construir dues barques, a Puerto Colom li feien dues barques, la Puerto Cristo i Colonia del Carmen, que varen pescar per ell en principi, però ràpidament els varen motoritzar i després varen pescar independentment, trobant per tot, els Castos, el Marquant, la família del director general de pesca actual, som procedent de Vall de Moses, Fuster, Pere Andreus, Iglareus, Nadal, a Puerto Colom, Toni Morell, Mossí, Andratges Cristinos, a Palma, el Pi Cornell, el Pengo, que també els anomenaré després més en van, el Culi, el Macià Calafat, és a dir, per tot trobar pescadors, que són els que, i molt d'ells, per no dir tots, encara que començaren pescats més lleuts, amb altres homes, els varen anar a poc fent barques del vol. Saps, la família Mosset de Puerto Cristo, Joan Terrassa Noels, no sé què sigui un dels més petits, però el seu germà, Sebastià, que sí va ser també el patró Mosset, el patró de barques del vol. Després ja, quan vaig començar a fer feina a l'Institut Oceanogràfic, va ser el moment en què va arribar el pescador, una suposta barca del bou, que havia de ser la barca del futur, en fi, això és una història que podríem comentar en un altre moment. Ai, no és aquest, és aquest. No, seria positiu. Bueno, el patró en aquell moment era Tempo Fuster, un patró i armador de Parques del Bo de Cala Ratjada, després Mariano Serra de Formentera, que també patró Parques del Bo a Menorca i a Mallorca, Pep Malondra, que havia estat armador de Camagüey i motorista en aquell moment. Posteriorment també vaig conèixer en Pep Domingo, patró i armador, d'Alcúdia, de Palma en realitat, i Blai Ferrando, un altre patró d'Andratx, actual patró de Nou Morràs, que també Rafael Vidal, també patró i armador de Cala Figuera, del Nova Tomàs, concretament, que també l'anomenarem. I en tota aquesta gent ens va anar interessant moltíssim tota aquesta història de les barques del Bo. Una altra persona que si ara fos aquí nosaltres, estic segur que seria feliç, perquè no ho podeu imaginar, perquè vaig veure el que va lluitar perquè un museu qualque dia existís, va ser Javier Pastor Quijada. Ell va també començar, no va fer veure la importància del patrimoni marítim. I només un poc parlar del patrimoni marítim, hi ha barques actualment que encara navegen. El Sant Isidro, una barca de 14 metres i mig, construïda el 1925 per un mestre d'Arça, Joan Creus, Joan Sabater. Aquesta barca està actualment aquí a Cadaqués i fa xartes. Això va ser quan era del Fòrum de les Cultures de Barcelona. Van anar allà i vaig tenir ocasió d'anar a bordo del Sant Isidro i del Rafael. El Rafael és una barca que varen fer els Pengos, aquesta gent que venia de Manjamosa, eren Pi Cornell i varen emprentar en Sol Bosch, ara no tenim temps per parlar més. Feren primer en 1915 el Rafael i el Bartolomé. Rafael és un d'ells. I més tard, un d'ells va anar a Cuba, va tornar en Dombés, i més tard feren la Balear i la Palma. I la Palma, que tenia nota dispositiva. Bueno, aquestes barques existeixen. Jo crec que a qualque moment potser se podria intentar que tornessin cap aquí. Altres barques que existeixen, ben segur la Balear, aquí som tres, la Balear a Puerto Colom, en els darrers anys de la seva vida, la Balear a Palma, i actualment, la Balear és una barca feta per Gabriel Fuster Rullant, de la Sana de Palma,
va dur diferents motors, perquè era pare de la Palma. La Palma és molt curiós, perquè van a fons 1930, 25 anys després, l'havien comprada ja i Cornell, Bosch, l'havien venuda. I només hi ha una notació que tenia marítima que diu que l'acorazado Lepanto informa que la Palma ha ido a fons, no sé com ho diu, se ha hundido con toda su tripulación a bordo. I aquest barc i tota la tripulació, 7 homes, van desaparèixer i tot el que va ser, va quedar va ser aquesta notació. Segurament una història de contrabando i això, per el que m'han contat, podria ser l'explicació. Una altra barca, la Joven Maria, una barca de 12 metres, que també la va fer en Joan Creus, Joan Sabater, i aquesta barca que va ser pare del San Francisco l'any 1928 va partir cap a Eivissa, l'havia construïda en 1908, i va seguir pescant allà, però l'ha comprada el Consell d'Eivissa, és a dir, una altra barca, però l'ha ben recuperada. El Nova Tomàs, que és una barca que és així, aquí la teniu actualment, està en el taller de mestres d'Aixa, que l'estan recuperant. Això és una pintura molt interessant també, tot l'aspecte de les pintures de barques del Bou. Això és una que se va construir l'any 1940, l'Andratx, això és el principi. I després quan la compraren el 64 aquí a la Figuera, li feren, bueno, la llargaren, la modificaren, basta vol dir que ser dues fotografies, i ara també faré un comentari més endavant, podria ser un exemple d'una barca de segona generació i de tercera generació, ara parlarem de set generacions de barques del Bou. Aquesta barca va acabar el 2002 i com veus s'està recuperant i és molt interessant. Perquè, clar, en les barques de Bou un aspecte que jo, a nosaltres no tenim ni idea, que és l'arquitectura, la construcció, el territori de mestres d'Aixa, que també és tot un món i és interessantíssim com ha anat evolucionant. Nosaltres només veiem l'aspecte de fora. El Sant Bartolomé, que vos he dit abans, jo crec que aquesta barca també en certa facilitat se podria recuperar, seria una llàstima que se perdés, està a Robadones. Aquesta barca, Sant Bartolomé, construïda en Draig l'any 1921, és de 14 metres, i li van anar intervillant el motor del segon, van anar. I s'altre la Vall de Mosa, la Vall de Mosa, això fa poc, Manolo Gómez me va passar aquesta fotografia, estava a Menorca, l'han duit a Mallorca, i s'intenció també recuperar-la, això s'ha entrat en el port de Ciutadella, i això és una pintura atriquada allà en el port de Ciutadella. Barques, totes aquestes que he anomenat, susceptibles de ser recuperades i que representen bastant tota l'evolució de les barques de Valentilla, diguéssim, fins que arribam a les llamberes, que en certa forma és un altre món. Aquestes barques pescaven amb una espècie de sac i pesquen, que arrosseguen per fons de la mà i fan el que troben. Els que en saben d'això diuen que el seu origen no són els arts de tiro que s'empleaven tirant des de terra, sigui amb una embarcació que feia un vol i després la traien des de terra o virada des d'una barca aturada. Clar, costa molt, això és, com veus, això se torna a parlar i això es porta al pic, fent un vol amb un bolig, això és un bolig, i això és una altra fotografia del llibre de Cerxidut, on també representa el mateix tipus de pesca, bolig, que és el que en castellà diuen Javega Real, i el que aquí neix Xàbella, que és Javega Rebajada, Art i Arte, tot arts molt similars. Jo crec que aquí està sorit, bé, jo crec, no ho sé, però hi ha molta gent que és molt reticent i diuen que és art de bou, té un origen més independent d'això. Això és un bou, això és un bou de llibre de Cirú, ja veig aquest altre, perquè és una altra construcció. Això és un bou estès en el port d'Alcúdia, el 1920, calcular més o menys que té uns 25 metres. Aquí el veus, ai, uf, no sé què he fet. Bueno. Aquí el veus,
el baix estès, aquí, és el mateix. Això ja és 1970, aquí ja són baus estesos de les barques de Porto Cristo, ja són arts de 50 metres, i això són fotografies que vaig fer ara fa poc, allà de Vores Pesquero, i vaig comptar passes i són arts d'uns 100 metres. És a dir, que veus, han anat augmentant el tamany dels baus, perquè ja han anat augmentant el motor, la capacitat de tiro de les barques. Això és el mateix, això és un bou fent feina, com veus, les maletes van arrossellant, les portes que l'obrin, i bueno, més o menys això, i això són les peces d'un bou actual, més o menys. Una altra persona també que vaig aprendre moltíssim, és Agustín Chicón. Agustín era un sergent, un armador de les majors de pesca de bou, que en sabia molt. En sabia molt perquè dins del seu cap, jo crec que ell sabia com aquella xerxa estesa que tenia allà estaria dins la mà. Perquè tu li deies, Agustín, aquesta xerxa hauria de ficar un poc més, i ell sabia d'on havia de tirar, de cursar, de llargar. Rafael no sé el que pensa, però jo crec que era un professional de l'impressionant. Bueno, això per parlar de... Bueno, això és una de les barques, en el principi tiraven la força del vent, havien de, evidentment, navegar en popa, molt més complicat del que és avui en dia. I com més poguessin tirar, més aviat, això ja és l'habilitat del patró. Aquí d'altres, com fan la maniobra, és molt senzill, perquè clar, eren dues barques, s'acostaven, li passaven un cap d'una a l'altra, se separaven i per virar el mateix. I s'arc, quan el que fa un passapopa, el traiem per un costat. Com se vol durar molt d'anys, amb barques amb motor que pescaven, que ja no pescaven en parella, fins al bosc, amb un rodillo que duen un costat, sempre m'ho demanant si sempre el duen en el mateix costat, a babó, o hi havia barques que ho duen un costat i barques que ho duen a l'altre. No ho sé, mirar fotografies, però jo sempre el veig que el duen per un costat. I aquí lleven, però després, posteriorment, bueno, això és la mateixa, fins al bosc que tiren per la popa, però quan tenien, havien tret les maletes amb aquesta part, és a dir, el cable venia en aquesta maquinilla, les maletes se trenen amb això i se deixaven a coberta, i després els calors passaven i amb un aparejo el tren per un costat, més o menys. Però després, clar, molt més fàcil, va passar ja a fer-se la maniobra totalment per popa. Fixeu-vos que aquí ja duen aquest pont que facilitava bastant, sobretot la maniobra en les portes, que és, ja li diria fins i tot que és perillosa, pot ser. Aquí ja és una barca amb un pont més... Això és l'Ulisses, no per ell. I jo no sé si això també és l'Ulisses. Però bé, vamos. Bona vella fa. Bueno, les barques del bou tenim notícia de que començaren a pescar entorn a 1800 i Mallorca, entorn a final del segle XVIII. I aquestes barques, que antes n'hem vist una, quan hem vist els ormenjos, un dibuix de l'actitud, en aquesta època, quan se fa el dia balear, en la fiabilitat que poden tenir les informacions que allà, sembla ser que se pescaven uns 500.000 quilos de peix a l'any. Un 20%, i aquesta proporció més o menys s'ha anat mantenint sempre a les illes menors. La gran part a Palma i Alcúdia, allà que dic que aquí ja, en aquesta època ja hi començava a haver barques, ports de Porto Cristo, Porto Colom, Solla, Andratx, però gran part de la captura era l'activitat de les barques de Palma i Alcúdia. Les barques del bou pescaven a dins la badia de Palma i les d'Alcúdia pescaven sobretot en el canal davant Ciutadella.
La resta de captura corresponen a aquests altres ports. Hi havia 14 bous a veles, 17 parelles que pescaven, en aquest moment totes elles en el port de Palma, i hi havia censats uns 930 pescadors. Això són les pesqueres, en un principi, on pescaven. Això és un dibuix que fet als anys 70, embarcant en les baixes de Palma, més o menys quin eren. Penso que en aquests anys ja pescaven també gamba, però això són les pesqueres que feien de terra o després. Aquestes són les de 1920, és a dir, llevat que aquí pescaven gamba ja, fins a l'os que aquí les pesqueres són molt semblants de plataforma, al tant de Cabrera i tirades que hi havia a la costa de Llevant, on pescaven les barques de Porto Colom, de la Figuera, de Porto Cristo. Això, és a dir, això que és un perfil de fons de la mà, en el principi pescaven fins aquí, el que diuen la barra, la plataforma continental. El talús no s'explotava, a partir de l'any 50 ja se comença a explotar el talús. I les barques del bou comencen a necessitar més potència perquè havien de mullar més cable a la mà i bous més grossos. Bé, fins al bous també, a la pesquera, de bon pescaven les barques Alcúdia i Pollença. Alcúdia, perquè Pollença, curiosament, els pescadors de Pollença van ser tota la vida molt oposats a les barques del bou. I tot i que n'hi ha hagut una o dues, totes les barques anaven a Alcúdia. Així és com se va anar a les llates, la que era en blanc, la que era en blanc, la plataforma continental, i això és com les pesqueres de llamba, primer començaren davant Palma, com he dit, va arribar el Rafael Maroto, la Sílvia, i a poc les barques anaren a pescar llamba a més fons. Des de l'any 49, el 52, la pesquera de Cabrera i d'Andratx, el 56, o sé què, bueno, això és molt, ara ho veurem. Després, una altra pesquera que va ser a partir del 56, en Perico Fuster i altres patrons començaren a pescar amb barques de 100 i poc cavalls, en principi. La pesquera Formentor i Fontanelles, després la pesquera de davant del Port de Moll, poc a poc, van anar pescant a totes Això és actual, les pesqueres o les zones de pesca, no tant pesquera, que explota la flota de Mallorca, Menorca i Eivissa, bé, són les mateixes que hem vist tantes, fins al bosc, que clar, no és, és a dir, Formentor i Fontanelles, una pesquera esquenal, que són barques d'enterra, Corea, la pesquera de Mahó i les pesqueres de Van Palma. Per Vissa han pescat pot ser llamba, les barques de Vissa. De tota manera, això ja són mapes fets en la situació de les barques, és a dir, en registres de satèl·lit de la posició de les barques, i això sí que ja és molt real on pesquen. Això és la intensitat de pesca en dies de pesca. Fixeu-vos que bon mes hi ha des d'aquesta zona, però això són barques de la península que venen a pescar a Vissa. Si llevam d'això, a bon mes és el que seria la pesquera de Solla, després les pesqueres del nord de Menorca i de Van Mahó, i a la Ratjada, són pesqueres però ja amb molta menor intensitat de pesca, fins a que bon pesquen les barques de la península. Són 1.600 dies, bé, en tota la flota, clar, mentre que la resta són intensitats de pesca molt menors. Això és ja molt més detall, que ara punt correspon a un dia de pesca, i són les pesqueres voltant de Cabrera, és a dir que pot i pot, sí que se va tenir tota la informació més exacta de bon fan veient les barques del bo. Les generacions, això d'un article que va publicar, un informe que va publicar Manolo Gómez sobre la recuperació del Novo Tomàs, ja va plantejar la possibilitat de separar tres generacions
primer, de barques. Les barques que des de tot el segle XIX i fins a probablement 1920 eren barques, eren llaguts. De l'època anterior eren barques de 12 metres, pescaven en parella, evidentment no duen motor, tenien la popa de llagut, no duen caseta, aparejo de la llatina, però en 1920 comencen a motoritzar-se les barques. Les barques se calcula que en la vela es tiraven l'equivalent a un motor de 20-25 cavalls. Quan van deixar d'estirar dues barques, van començar a necessitar un motor més potent. Posta comencen a veure-se a partir d'aquest moment motors de 50 cavalls i per amunt. Tot i que en 30 cavalls seguiren pescant, i per a part, quan podien posar motors, ja són barques més grosses, 13-20 metres, ja deixen la vela llatina i passen a l'aparejo de balandra, passen per posar el motor, passen el palo més a proa. Això és més o menys una seqüència de barques 1920, i vaig estar mirant quines eren les barques que apareixen a les fotos. I, però bé, se veu bastant com palo inclinat, vela llatina, posen el motor, després el palo passa a proa, volta vara, pot ser caseta, apareix la caseta, i bueno, fins a ser barques actuals, que són ja a partir de la tercera generació, sobretot a partir de l'any 50, quan venen les llamberes primer, són barques, diguéssim, barques del Golf més grosses. Quan va anar a fons el Rafael Maroto, que havia arribat al 48, i l'any 82 el Rafael Maroto va a fons per construir el que va ser el Morras. Jo crec que marca una època a on ja arriben el 90, el 86, arriba el Cisne Segundo de plàstic, la primera, i el 89 el Pet Domingo, i ja venen ses, i ja venen ses barques de plàstic i aquesta nova fisonomia de barques del Golf, que fins i tot discutim moltes vegades si els hem de dir barques del Golf o ja és una altra cosa. Els armadors que vas trobant al llarg de tota aquesta història, jo bueno, aquí he destacat alguns, els primers, Jaume Badell, Ricard Sant i en Vicente Panizo, coneixen aquesta gent, van ser molt actius construint barques del Golf, sens dubte en Isidoro Pongilo, que vos ha dit, un mariner del Molinar, que amb una lanxa de serrendatària, de la vigilància duanera, a vela, que vigilaven el tràfic de tabac, se'n va anar a Alcúdia i va progressar i va construir, va ser armador important de barques del Golf, junt amb en Llorenç, en Miquel i en Pep Planici, que no me'n recordava, de la colònia Sant Pere, que són els que compren a València la primera llambera de l'any 48, que va venir a Palma i va començar a pescar llambes, ja com vos deia, tot d'una la Sílvia, i un altre armador important, Sebastià Albertí, i el seu sogre, Perico Morell, que feren la societat Albertí Morell, i eren que era molt de barques del Golf, i eren d'aquella ratxada, però en realitat pescaren a Palma, les seves barques. Bé, seria llavors. Això, 1920, la captura registrada en aquell moment, és 2.900 tones de peix, 2.300 a Mallorca. Hi havia 22 parells de barques del Golf. Fixeu-vos que només hi havia una vapor que va durar una temporada i ho va deixar anar, i una sola barca amb motor d'explosió. Seguien en aquest moment pescant tots aquestes parelles a vela. Estaven 11 a Palma, 2 a Porto Colom, 3 a Cala Figuera, 3 a Solla, 2 a Andrat, 6 al Culi a Polença, Ciutadella, Mó, en aquest any. Una parella d'Alcúdia, que era el Sant Jaime I i Jaime II,
els compro un bolitxer de mo i es fa malciar, que va aixerant el seu fill abans de morir, un home que ja tenia 90 i pico d'anys, i me va contar, ell se'n recordava quan son pare va comprar aquestes barques, barques ja anaven, pescaven en parer, però ja duen uns motors de menys de 20 cavalls, i el s'inici de la qüestió de, del bou a Menorca. Bé, com veus, és dir, estan parlant ja de 1920, relativament modernes, quan comença, perquè en aquest moment és quan comença la motorització. Això són la Toni i l'Àguila, una parella d'aquella figuera sortint a pescar, aquestes barques de Porta Colón que ja hem vist, això eren la Providència, Roqueta, Ciutat de Felanitx, i en aquesta mateixa època és Port de Palma, Port de Pollença, on sempre hi va haver una aquí, verdaderament, com tres barques, i el Port d'Alcúdia, el Caballo Marino i el Jaime I i Jaime II, són aquí hi ha dues parelles de barques. I a la ratjada, això és el Camagüey és una barca que va fer per Fuster Cubano, tio d'en Perico Fuster, que va ser patró del pescador. Ell va tornar de Cuba i amb en Mateu Roig i en Mateuet i Martí Bultà fent aquesta barca a Palma, l'any 1925. Aquesta barca té una història llarguíssima i va acabar embestida per la nat i per una altra barca davant del Cap Vermell i allà van a fons. Aquesta és una altra barca també que li han seguit bastant la pista, la Cala Ratjada. Aquesta barca la va construir, la va, l'armador era Miquel Esteve Blanco, una altra família de pescadors de Cala Ratjada, i la va fer l'any 1942 Miquel Rosselló Pollensí, un mestre d'aixa de Pollença, però que estava a Cala Ratjada. Va, estic fent pinzellades de tot perquè tenim, hem arribat a tenir moltíssima informació, no l'hem analitzada tota, ni l'hem ordenada, i a poc anem intentant avançar. Això del Port de Palma, aquest és el Bartolomé, no sé si aquí és el barc del Port de Palma d'aquesta època. Aquí sí que fixeu-vos el motor, l'ubicació de la maquinilla, el palo, perquè pot ser la veient tota la revolució de les barques. Això és 1975, Porto Colón, tenim les barques, són el Sant José, construïda, no sé què ha passat en sentit positiu, el Sant José de 1896, això encara, això són les darreres barques del bou autèntiques, no sé com dir-ho. Fixeu-vos que la Maricita és una barca bastant més grossa que les altres. Són barques de 12 metres, però la Maricita ja és de 15 metres, és una barca més grossa. I aquí, en aquest dibuix, que no se refereix a Balears, però intenta representar els pas de les barques del vol d'aquesta època a les gamberes, barques que evidentment havien de tenir més potència, més grosses, havien de tirar de bous i de cable molt més potents. Això és que la ratjada, i així l'època de les primeres gamberes i que la ratjada actual. Clar, també una cosa que ha anat evolucionant molt és l'habitabilitat de bordo. Les primeres lleuts aquells és terrible. La vida a bordo devia ser terrible. Avui en dia les barques tenen unes condicions molt més protegides a l'hora de fer feina, amb serveis, menjador, cuina, un pont més. En el principi, bueno, al principi no hi havia res, és a dir, es patronava copa en Sotimó. I pel que pot, després la primera caseta i les barques van anar evolucionant en els models actuals. Això de dir que vam anar a tirar fons a Rafael Maroto, això del freu de la Dragonera i Fort d'Andratx, i és, per mi aquesta fotografia representa el final
de la primera època de Llambert. N'hi ha moltes de barques de fons, de barques del Vall de Fons, n'hi ha moltíssimes, sobretot des de que se va aportar tones de barques per construir-ne una de nova, en comptes de desballestar, anaven a fons, se creaven biotopos marinos, que eren, i tal i qual, i hi ha un bon seguit de barques que han anat a fons a diferents llocs, se podria de Palma moltíssim, bueno, moltíssim, bastant. Ja són un instant, el tema separat. No sé què passa, que ja era realment no tot allò. Això és el moment que vos he dit, és a dir, això és 1989, més o menys 1980, ara veurem quan hi ha el màxim de barques. Aquí, 1980, 4.500 tones de peix, és el que tuve que se calculava, i hi havia 100 barques del bou a Mallorca, Menorca i Eivissa. A 1990, més o menys la captura de la mateixa, va ser 4.300 tones de peix. Un fet important ja en aquest moment és que aquest peix només subministra el 20% del consum. És a dir, el consum aquest que ha seguit disminuint, és a dir, des de 1940, 3-4,5 tones de peix, poc a poc, des del 1940 va ser la meitat, el 30%, i el 1990 el subministre el 20% i ara és menor. Hi havia 80 barques del bou en aquest moment, és a dir, que ja de l'any 80 al 90, en aquests 10 anys, això ja havien començat a disminuir. Això són en aquest moment les barques que hi havia, que ho vam anar identificant, i encara són barques que ja comencen a la fisonomia, per exemple, el joven Daniel, que ja té aquesta protecció a popa per fer feina un poc més còmodament, i barques grosses, el Joaquín Javier, bueno, després hi ha moltes barques vingudes de fora, de fet, en aquest moment, 1990, és quan que feren les darreres barques a Porto Cristo, i ja la gran majoria, bé, ja Rafael, suposo que aquí quasi totes són fetes de fora, sí. No hi ha barri que fes aquí, que ja ho veig, no. És a dir, que és un altre fet, que se ve així com en el principi, 1920, gran part de les barques eren fetes aquí, i ja havien desaparegut els mestres d'Aixa, tot i que, hombre, a lo millor, no, clar, Marc Cooper no era, amb una paraula, que si seguís una evolució, això és... Porto Colom tenia... Bé, només era per seguir un poc aquesta... Ah, sí, bueno, això és 2002, i aquí, aquest any, 4.000 tones de peix, 15-20% de consum, i 62 barques del bou. Segueixen disminuint, segueix disminuint el percentatge de peix, que el percentatge que representa el consum de peix local. Aquí, pues, veiem el port de Palma. El port de Palma l'any 73, una flota important de barques, aquí barques que diríem de tercera generació. L'any 89 ja és més la flota de lo que digueren la primera poca de Llamberes, i aquí baix, això no sé si és Punta del Vent, o quina dic allò. Sí. Punta del Vent, i això és la barca de Pitó Quintana de Mahó. Que ja són barques, és a dir, són tres fisonomies, tot i que aquestes primeres, bueno, el pescador aquí al mig, que jo crec que és el que va incitar en gran mesura a fer barques més grosses, però en barques de tercera generació molt crescudes, la primera i segona generació, les primeres llamberes, que ja tenen un aspecte diferent, i de tota manera barques molt més potents, i les barques actuals que han donat una altra passa. Moltes d'elles barques de plàstic, tot i que Pitó Quintana se va empenyar en fer-la de fusta, quan tot any ja la feia de plàstic. Això del port de Palma, que això darrere no sé si és port d'Andratx. No, això és el Paraguai. Ah. El port d'Andratx no és aquí. Eh? No és. No. Bé, això aquí n'hi ha tres, ara crec que n'hi ha tres, però... Què? El Paraguai, el Llevant i el Coronel. És a dir, que
si heu vist aquell Esport de Palma, Esport d'Andratx i Esport d'Andratx, 3, 4, 5, vaig aquests 6. És a dir, que aquella flota ha quedat, primer, molt més disminuïda i després amb unes barques que ja són una altra cosa. Què és les formades? Ah, sí, sí. Què és aquí? Sí. Bueno, d'aquí fixeu-vos, en 1980, 100 barques del vol, totes les illes, el 87, 79 barques del vol, el 2012, 49 barques i actualment 22. 5 Andratx, 4 a la Figuera, 4 a la Ratjada, 3 a Palma, 3 a Alcúdia, 2 a Solla, 1 a Porto Palom i després les altres illes, 3 a Mol, 4 a Ciutadella, 3 a Formentera, 4 a Lluïssa i 2 a Sant Antoni de Portmany. Això és la flota actual, aquella flota de 100 barques. Clar, és un sector que no hem d'oblidar que representa un 0,1% del producte interior brut, és a dir, que s'ha de reclamar i a més que ja aquí posa 15-20% del consum local de peix fresc, però almenys ja és menys, i perquè clar, i bueno, és un tema plantejar-se, perquè no és una solució que sigui molt manco que desapareixi, perquè les conseqüències també ara no és del que parlem aquí, però són importants. Bueno, aquí un poquet també tornem a la evolució. Fixeu-vos, a dalt, el número de barques, un moment donat augmenta, arriba a un màxim, a dos màxims, un és el, ara no sé per què m'ha tret les diapositives, és aquella gràfica d'allà. El número de barques és relativament, a partir d'un moment relativament constant, el que sí augmenta és la potència dels motors. Ara tornarem a la potència dels motors. Aquí el mateix. Aquestes són els dies de pesca. Això també és rellevant, la pesca del vol, perquè primer se va aturar de pescar els diumenges, després se va aturar de pescar els dissabtes i això va disminuir els temps de pesca a la mar, que és un element important. Aquí també, número de barcos, ja sí, té una caiguda, però amb un augment. Aquí, ara me direu que aquesta gràfica i aquesta no són molt consistents. Aquesta l'hem construïda amb la informació que hem tret dels arxius de barques del vol, mentre que això és un altre tipus d'informació. En qualsevol cas sí que hi ha aquest augment de potència, que ara en comentaré un poc, i bueno, i això sí que hi ha de número de barques, que allà li falta de retros, que és quan comencen a disminuir. I això és els motors un per un, això que ara veig és una barca. I fixeu-vos com hi ha. Això no se vol. Bé, doncs, a dalt a la dreta és una, a la dreta a baix és l'altra, però en definitiva augment de potència, disminució de barca. A dalt a l'esquerra és els motors un per un i veig com hi ha moments que hi ha uns augments de, un gran número de barques se decideixen a posar més potència. I a baix, a l'esquerra, la verda són els dies de pesca, quan t'he dit, i l'altra és la potència. Però ho veurem millor. Aquí, això només és la pesca de llamba. La vermella, la ratxa vermella, és la potència. I la blava són els quilos de llamba pesquera. Comença la pesquera l'any 48, clar, una pesquera verge, augmenten les captures fins a 300 tones. Això m'ha fet una malaltia. Sí, fins a 300 tones i clar, tothom s'anima i comencen a posar motors més potents. Però ja en un primer moment ja hi ha una caiguda, tot i que bueno, aquesta caiguda és quan comença a pujar el motor, és quan hi ha una primera caiguda important.
i un intent de moderació. A partir de l'any 75, que aturada després que hi ha dissabtes i diumenges, hi ha una certa moderació que produeix una altra recuperació, però ja lligada a un altre moment de potència, i a partir d'aquest moment, de l'any 94, fixeu-vos que les potències s'estabilitzen i les captures baixen. Jo crec que les captures, en una qüestió, podrien situar-se d'una manera regular entorn a 200 tones i no entre 100 i 150 com està ara, i va donant la població unes respostes i clar, i les potències s'estabilitzen. Aquesta imatge jo crec que dona una visió bastant, només referida a la llengua, però bastant més ajustada a lo que ha estat passant. Aquesta fotografia és la Vall de Mosa i una lanxa de contrabando que va encallar i no sé el que devia passar aquest dia. No sé què feia la Vall de Mosa per allà, no sé què aquesta barca com devia encallar aquí, però contrabando, barques del vol, és tot un altre món i se troben moltíssimes. Hi ha barques que han quedat en el nord d'Àfrica, i s'han subestat, a ports francesos, i vaig dir, precisament aquí, moltíssim. Jo sempre, i ja dic, de contrabando se'n podria parlar, però un patró un dia em contava que ells també havien fet contrabando. Ells anaven, aquestes lanxes venien des del nord d'Àfrica, i les barques anaven en aquestes lanxes que ballaven i duen el que fos a terra. I que ells van comprar una barca dels anys 60, i contrabando des de molt abans. I jo li vaig dir, ai, comprar una barca. Diu, sí, l'havien de pallar i havien de pescar. I jo li vaig dir, i també devíeu fer contrabando. I ell va pensar un poc, va dir, el que no fèiem era pescar. És a dir, que el contrabando és un element importantíssim i que el te trobes contínuament. Moltes, la primera flota del Cúdia és una flota construïda a la drassana dels barquerers. Tenien una concessió d'espín de Formentor i feien barques una darrere l'altra. I el principal de les barques era el contrabando, fins i tot ells calculaven quant de viatge havien de fer per amortitzar la barca i que els agafessin, perquè quan la tenien amortitzada, doncs en feien una de nova i seguia. I la primera barca que va tenir el laboratori oceanogràfic, que van anomenar la Casa Dutier, era una barca de queixes de contrabando apressada. No era una barca del bou, era un lleut. Bueno, no era una barca del bou, no ho sabem, però probablement no era. I per acabar, només que peroliver.com, podeu trobar la meva pàgina, que ara la tenc des de fa un període bastant de mesos, un poc abandonada, però hi ha quantitat d'informació sobre el que és del bou, tot i que quan seguim fent feina, moltes de les coses que vaig contar aquí haurien de ser revisades, perquè anant trobant coses noves i veient que coses no eren exactament com jo ho deia allà. I res, i això és tot. El que ja us he dit, que he anat agafant petites coses perquè és impossible, per una banda, perquè és amplíssim tot el que anem trobant, i després perquè tenim gran quantitat d'informació encara per ordenar i analitzar, però he triat un poquet de cada cosa, i hi ha un buit, que això qualcú hauria de posar-se a la feina, que és el tema mestres d'aixes, com eren aquestes barques i com van anar canviant la seva estructura, que també és interessant, des del passat, la fusta en el plàstic, i una gran discussió. Aquestes barques de plàstic són barques del vol, o ja no ho són, o ja és un altre tipus de... parlant de barques del vol, pensant en la primera, segona i tercera generació, i probablement en les primeres llamberes. Una paraula, queda molt per fer i un altre dia en volem parlar més. No sé si una altra pregunta. Sí, ben segur. No ho sé, no? Una pila de temes.
Perquè ho dic, Pollença no volia ser part de no, Pollença, hi ha un llibre molt interessant que varen fer Pollença, ja no el tenc aquí, però a Pollença, perquè més o menys a l'època de la motorització se crearen els pòssits de pescadors, torna a 1920, més o menys. Una de les seves primeres activitats va ser que varen fer préstecs per comprar motors i aquests préstecs, alguns d'ells, hipoteques sobre la barca, no s'amortitzen fins als anys 40. És a dir, diguem, fer una... I aquí, bueno, hi va haver pòssits, però a Pollença, una època anterior als pòssits, van fer una associació de pescadors que se deia Abejas de la Playa, i per lo que fos, ells van considerar, també és veritat que el port no era tant, que tampoc és del poder una meravella, però en fi, per exemple, Cosme Ferrer, un dels primers armadors de barques del Vol d'aquella zona, fa set barques de Pollença però les endú al Cudi. I allà no volien barques del Vol, ells consideraven, també ha que dir que les barques d'aquestes no podien pescar, la barca del Cudi no és molt apropiada per la pesca de Vol, però a ells no els anava bé. L'oposició de tots els sistemes de pesca, les barques del Vol, en general, per tot. És a dir, sempre que ha començat barques del Vol puesto, s'hi ha oposat tot el sector pesquer. I el mal, és a dir, les conseqüències de les barques del Vol, de Montpalangre, Xerxes i demés... I bé, a Pollença ho van aconseguir. Perquè a Pollença primer hi va haver una barca, no sé si era l'Antònia, però l'Antònia ja és de 1900. 50, 60, és a dir, però sí que hi va haver qualque barca, però ells els era molt més fàcil anar a l'Alcúdia, on eren ben rebuts i no n'hi havia. En feien, n'hi ha bastants, bé, bastants, una sèrie fetes de Pollença, el Pollencí, aquell que va fer aquella ratjada també a Vic i Lleviva, tradició de Mestre d'Aixa. Però no tenien barques d'un bou i, de fet, n'hi va haver una, que ara fa poc la vàrem vendre, que sí, que estava a Pollença, ara, no? Port de Pollença, no? Perquè se... No és Port de Pollença. A seguir, sí. Seguir que hi ha Pollença. No hi va haver barques d'un poble, a Pollença, que ha de ser Port. Mentre si ho pugui, sí. No és una mala teoria per ells, és a dir, ells volien de les xerxes, palangres, i consideraven que allò els donava un producte més... No ho sé, prengueren aquesta decisió i així va anar. No, perquè era una flota important, va, aquesta petita. Petites, sí. I ara que me dius que els dies de la família, aquests espengos, que eren els Picornell, Picornell que venien de Banyolbufar, van venir a Palma i varen fer, se varen associar la família Bosch i després un dels Bosch se va casar amb una filla dels Picornell. I tota aquesta família, tant de xiques Bosch, que després van ser patró de la Balear, dos germans van ser patró i motorista, no eren Pengo, no eren Picornell, eren Bosch, però ja havien emparentat i després fins que vengueren la Balear a Porto Colom, pues, van tenir moltíssim de temps. I és una família, van tenir el Rafael i el Bartolomé i després la Balear i la Palma, i són barques, algunes, les barques més representatives. En aquesta foto em llama l'atenció que hi ha set barques i només són d'aquí dos barques, perquè d'altres, com veu... Bueno, són marrajeros. Són marrajeros. Són marrajeros que normalment són de la zona de sí. Múrcia i Almeria. Marrajeros i un turista. Sí. En realitat són dues barques, són les que hi ha a l'esquerra, a vegades, aquestes són les de Porta Colom. La Puma. Sí, l'altre no és un Marcuca, no? No. No? No, una és la Puma, fixa't, llavors quin pont du una d'elles, que dus pont a popa i això per fer la maniobra després en, per treure... Bueno, era el disseny clàssic de barques bo, de barques d'arrossegament, que se feia per la península, ben igual que aquestes que he vist que tiraven bou per la banda, i aquestes duien els pont enmig perquè controlaven millor la maniobra aquesta de tirar bou per la banda perquè, bueno, tot tenia de cara
i fes la maniobra. Ara això ja té poc a veure amb les barques de bou tradicionals. L'altra foto que es posa primer, que era tota la flota, no, en la foto no surt tot, totes les que hi havia en aquell moment d'entrats. Ho dic perquè jo... No, clar. Eh? Jo hi era, en una de les barques que hi ha aquí. Això és un calendari de la nostra. Sí, sí, ho sé, ho sé. Pràcticament d'ahir, la Javiera, i m'ho donem en compte que no sé si el cisne hi és. Si no hi és, segurament estava amarrat en el perroll. Bueno, jo crec que el cisne... I crec que el morràs tampoc és, que també estava amarrat en el perroll. Bueno, el cisne ja no existia, jo crec, aquest any. Sí. Ah, sí. Perdó, que és el 80... Sí, aquesta foto és correcta. I te diré per què. És del 1988. Ah, bé, pot ser. Ja vaig. I perquè és l'única fecha que va coincidir. És Faraón i és Porto Colom, que està en la segona fila, sí. El segon d'enterra per a fora. Sí. Aquestes dues barques només varen coincidir de Setmana Santa fins a l'octubre del 1988. Una no havia vingut abans i salta després la de la barca. I d'això, ara aquí ja vaig calcular 89 perquè vaig mirar més o menys, però aquestes converses fan també ajustar moltes de coses. El qual que diu, no, aquella barca no duia aquest motor, eh? Jo era a bord del Faraón, en aquesta fecha. Però el Faraón diu que no era. Sí, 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 sí. El segon de la primera fila. Ah, sí, sí, de vora d'Ulisses. Sí, sí. De qui era el Faraón? Era de Pep Bellver i de... En aquesta fecha hi era d'Andreu Rigo i un soci que se va fer, que era en Antoni. Bé, no, perquè en Ulisses era en Jaume Vila. Sí. El Faraón no va ser en Jaume Vila. Ulisses era en Jaume Vila, la sua era d'una... en aquell moment d'una mexicana. Això, hem de fer un cafè i apuntar. I el característic que se nota molt, que és el barco de ferro, que és el... Javier Fuse, que era de la família Fuster. Barco molt, molt, molt característic. Un assassino de merluza pequeñita. Bueno, això és, si us esteu en manies, són totalment respectables, però jo no ho comparteixo. Bé. No sé, bueno, no sé si hi ha més preguntes o anem acabada la sessió. Moltes gràcies i bueno, suposo que a través d'aquestes xerrades hi han sortit dades i coses que també servien per tots i les preguntareu. Un plaer. Doncs la propera al novembre, anem a baixar amb estrelles i res, per qualsevol cosa tenim les oficines aquí i nosaltres ja hem començat a treballar també, a poc a poc. Moltes gràcies. Ho trobem molt desordenat tot, no? Però és que és difícil. Hauríem de fer... Demanarem coses, per l'exposició.